Abans t'estava rient de mi mentre jo gravava. T'has enterat? Joder, tio, és que no serveixo per això. Berta, per què t'estàs rient de mi? El vídeo l'haig de fer sencer, no? Jo em giro, va. Tu no em miris. Després de 50 vegades el mateix tros, per fi m'ha sortit. La meva copa veig reflexada. La meva copa veig reflexada. És que per què? Perquè ets tonta. Ja! Acabat. T'imagino en plan així. No puc riure, no puc riure. La meva copa veig. Me cago en tu, Berta. I què fem? Berta, supera-ho, tia. No puc arribar on ets tu. Reflexada. La meva copa és Vale, ja està, ja sé el truc. El teu truc és pessigar-te? Sí. Beca des de... No podem ficar aquí. M'alabau. Vale, tenc uns ulls, tio. És la solució. 17 minuts de vídeo, tio. I la cançó dura 3 minuts, Mare meva, tio. Bueno, espero que em mirin, saps, els meus amics, perquè si no seria molt trist.